Gracias, señor presidente. Y gracias, señor conseller. Me sumé a lo que s'ha dit ja per part de la resta de grups parlamentaris al desig de que la seva pronta recuperació el porte de nou a poder tindre-lo sentat en esta casa i poder parlar cara a cara. Estic segura que això serà pronta i que així passarà. Complicat parlar ara mateixa dels pressupostos, però és el que hem de fer i vaig a reposar-me a la intervenció que acabem de sentir i escoltar en esta cambra que ha sigut com a mínim espectacular, així que bé, anem a ello. Li donava les gràcies, senyor conseller, i li donava les gràcies no com a un formalisme més, li donava les gràcies de tot cor, perquè com a membre d'aquestes corts que he vist i he escoltat inclús fa uns minuts tantes ignomínies sobre les matèries que vostè tracta a la seva conselleria, doncs és d'agrair la feina que està fent. Li dono les gràcies sinceres per retornar la dignitat a matèries tan importants com som la transparència, com ha estat que ha estat tan profundament enfosquida per l'anterior govern. Les gràcies també per retornar la descentralització administrativa, de la qual parlaré en uns minuts, i en especial per retornar la dignitat a la cooperació internacional al desenvolupament, que directament va ser saquejada pel que sembla que inclús a dia d'avui no deixa de fer de les seues en presó. En definitiva, cal donar les gràcies al govern per en moments de tanta dificultat econòmica haver apostat per invertir en córrer el teló de ser dels palaus de la Generalitat i fer allò que han anomenat palaus transparents. Pot ser que aquest concepte sigui un concepte romàntic, però després de tant de saqueig, aquest romanticisme no ens ve gens malament als valencians i valencianes. Pot ser que la seva conselleria no és de les més vistoses, però té una de les responsabilitats més gran que es podrien tindre en la Generalitat. Evidentment, la transparència ha de ser una aposta de totes les institucions, no sols de les valencianes, sinó de qualsevol institució democràtica, però així el País Valencià té un pes especial. Té, per tant, la seva conselleria la responsabilitat que la transparència isca de les institucions i contamine, en el millor sentit d'aquest terme, el nom del nostre territori. És, en part, la responsabilitat de la seva conselleria que mai més el Salvados faça programes sobre la desmesura de la corrupció valenciana, que els nostres polítics no isquen mai més en els passos de Setmana Santa de la corrupció en l'intermedio i que no comencen els informatius amb un nou cas de corrupció en la comunitat valenciana. Però bé, entrem en matèria i en primer lloc des de Compromís ens congratulem per l'augment dels pressupostos de la seva conselleria en quasi un 40% respecte a l'any anterior. Cal recordar que en 2016 es va augmentar un 237% respecte a l'exercici anterior quan governava el Partit Popular. Però clar, així no sols calia obrir finestres, perquè és que no hi havia finestres, i fer finestres en el que era un búnquer costa diners. Finestra que s'obri amb el Consell de Transparència, dotat, com hem vist, amb 60.000 euros, i que posa aquest govern a l'avantguàrdia europea en matèria d'accés a la informació pública. En total, aquest exercici parlem de més de 34 milions dedicats, entre altres coses, a augmentar el cost d'inspectors de la Generalitat. Jo havia parlat de 7 i vostè ens ha comentat que al final tindrem un total de 16. Com ja li vaig dir en la compareixença de l'any passat, l'increment no és astronòmic, però partint d'on partíem no podem més que aplaudir aquesta nova inversió, ni més ni més que en vetllar pel compliment de les normes que emanen d'aquestes corts. Estem passant, com en molts altres casos, d'una situació d'estar en la cua a estar a la mitjana, i és un gran esforç. Hem de tindre en compte, com sempre estem parlant, d'on venim. I respecte a que l'augment no és astronòmic, mire, sincerament crec que la mort del temps de les idees astronòmiques és un fet a celebrar per la majoria dels membres d'esta comissió. Així que enhorabona per continuar apostant per la inversió amb control. Com deia, els inspectors generals són els ulls de la Generalitat al carrer, i si els inspectors són els ulls, els 012 són els seus oïts i els centres prop són les seues mans.
veiem com es continua apostant per la millora del 012 com, i com no també pues, agrair la creació de nous centres prop i per millorar ja els existents com ens ha anunciat en Elx i en Oriola. I parlant d'aquestes infraestructures, destacar una de les prioritats de Compromís que pel que sembla o està siguent també per al govern del Botànic i és invertir en la sostenibilitat i en l'eficàcia energètica que en diferents infraestructures ens anunciava que van a fer en la seva conselleria. En quant als centres CEDEX, compartir la satisfacció pel bon criteri a l'hora de dotar-los d'un poc més de contingut que el de l'opacitat absoluta i per augmentar la dotació de 100.000 a 150.000 i a més del nou conveni per poder titular-se en coneixements de valencià en estos centres. Esperem que aconseguisquen posar un poc de trellat sobre quins són els que quins són els CEDEX que ja estan en funcionament, quins són els que tenen uno o dos socis i que troben l'explicació a les partides eixes sí astronòmiques que dedicava el senyor Blasco a aquestes institucions, encara que pot ser pues, no sé, els viatges de 15 dies a l'estranger amb corregudes de bous o les entrades a veure el València pagats per la Generalitat tinguem molt a veure en eixes xifres astronòmiques. Parlant de la cooperació al desenvolupament, bé, qualsevol agraïment que jo avui poguera fer en aquesta matèria es quedaria curta en la comparació a l'agraïment que poden fer els receptors, tant els receptors últims, diguem, com els voluntaris i voluntàries que treballen per fer un poc millor la vida d'aquelles persones que tenen poc i que no li queda res. Per cert, des d'aquí volia parlar de cooperació, no puc evitar el moment de donar tot el meu suport i ànim a la comunitat de Cantagallos que avui s'ha pres foc en Lima, en un, bueno, són una comunitat que viu damunt d'un vertedero i que fa 5 anys vaig estar allà en ells i avui ens hem despertat en la notícia de que els havien pres foc a les seues cases. Bé, bueno, vull donar l'enhorabona a la seva conselleria per la seva lluita per la recuperació dels diners furtats al patiment del senyor Blasco al front d'aquesta conselleria. Sembla que aquest any s'han aconseguit recuperar 138.000 euros del cas de cooperació que es destinaran a aquesta conselleria. Tornen els diners al lloc d'on mai havien d'haver eixit. Una partida que augmenta en més de 5 milions i que ocupa el 54% del pressupost d'aquesta conselleria. Crec que és una xifra que ens ha de fer donar-li la importància que se li està donant a cooperació des de la seva conselleria. Parlem del 54%, de més de la meitat del seu pressupost. Millora el finançament general d'aquesta conselleria i millora el finançament nominatiu a les ONGs que ja rebien subvencions amb el govern anterior i a més s'amplia a altres, entre les que trobem entitats a favor dels refugiats palestins. Tota una declaració d'intencions que des de Compromís entenem que està en absoluta sintonia dels nostres idearis. I parlant de la línia nominativa, em crida l'atenció la clara intencionalitat política de descentralitzar, que veiem en matèria de cooperació destinant a accions institucionals d'investigació i formació a les universitats valencianes. Quan dic universitats valencianes vull dir totes les universitats valencianes, no sols les que estan en la ciutat de València. En els pressupostos del govern anterior, el pressupost global per a totes les universitats era de 100.000 euros, dels quals 56.800 eren per a les dues universitats de la ciutat de València. I els 43.110 restants eren per a la UGI de Castelló, la UA d'Alacant i la UMH d'ells. Ara ja no, no parlem de 100.000, sinó de 650.000 que es reparteixen de forma equitativa entre les esmentades universitats a raó de 130.000 cada una. Mesures com aquestes són les que realment vertebren el nostre territori, com aquesta i com l'augment del pressupost als ajuntaments i les noves iniciatives d'interacció amb la societat civil i el món associatiu. Ni una institució és més institució, ni un palau és més palau per estar sobre la gent en una torre de marfil allunyada de la ciutadania. Una institució és més digna i és més institució en la mesura en la que baixa a terra i activa mecanismes per parlar de tu a tu a la gent, amb la gent del seu país. En definitiva, transparència, descentralització, seguiment de les nostres polítiques i solidaritat amb els pobles que més ho necessiten. Recolzament del dret civil valencià, protecció del Tribunal de les Aigües, finançament del nou Consell de Transparència,
podem dir que en matèria de transparència, bon govern i dignitat, aquesta institució, que és la de tots i totes els valencians i valencianes, des de Vinaròs a Pilar de Lauradada, comença a donar passos de gegant. Enhorabona per la tasca, senyor conseller, força, perquè el treball serà molt dur i moltes gràcies. Des de Compromís ens agrada escoltar que ens és rentable als valencians i valencianes la inversió en transparència. Ens agrada molt escoltar aquesta reflexió que es feia i això que ens deia, perquè clar, pot ser pues, a organitzacions presumptament financiades de forma il·legal pues, no ens agrada tant aquesta inversió que fem des del govern dels valencians i valencianes en transparència. Hem sentit alguns titulars, no sé, hem sentit títols, no? Superfluo, RQR, Muditos... Bé, jo a tot això sols vaig a... Sí. Exacte, estic parlant de qüestions que el senyor conseller ha estat parlant. Exacte, bueno, pues parlàvem de títols, vostè afegia un títol que era el de Pobres però honrados, jo sols afegiré uno que el meu company i signi del nostre grup parlamentari afegís i és el de El gobierno de todos a la cárcel. Gràcies.